Sí, vols que et digui, sí, és una llàstima. Jo sí estic tocat, jo sí soc molt emotiu amb aquestes coses i la veritat que el fet de veure com entren els jugadors avui sí arrastrant-se i sobretot amb l'ajuda d'alguns companys, no? El futbol penso que ens ho ha donat, o a mi personalment, i a molts d'ells també ens ho ha donat tot, però a vegades és una mica injust. Però bueno, és el que hi ha, ens aixecarem segur, ens sobreposarem, recuperarem, mirarem endavant i tirarem segur endavant. En recordo un altre, sí, la temporada passada al camp de l'Elx, on vam empatar un i penso que vam tenir ocasions, no? O sigui que en aquell partit deies és que ja no sabem què fer per intentar que la pilota entri. Alguns partits, potser algunes ocasions no tan clares, però bueno, haurem de seguir treballant. Com tots, Pau ha acabat fotut com tots, no pel fet que s'hagi fet ell el gol ha d'estar menys o menys, el gol ens el fem tots, aquí ens el fem tots i quan Aníbal marca o Lanza marca el marquem tots. I no només Antonio, sinó Juanjo, sinó Òscar, sinó Lanza, si no m'equivoco, han acabat molt tocats. Ja, bueno, venen amb algunes petites sobrecàrregues que evidentment jugar 120 minuts es fan durs. Bueno, jo ho vinc dient fa diversos partits o diverses jornades, no? Que el futbol es tracta d'encert, no? L'hem tingut però la porteria equivocada, potser no? Perquè ocasions creem, és el que li deia ara, parlava el Joan amb el president, baixava, dic, em preocuparia si no haguéssim creat ocasions, si no haguéssim jugat, si no haguéssim combinat, si no haguéssim arribat. Sí, ja intentes dir als jugadors, quan estiguem a l'àrea petita, intenteu tirar el més amunt possible, perquè el porter normalment sempre es tira a terra, bueno, intentes dir algun truquet d'aquests perquè però són els jugadors que decideixen el camp. Estic segur que Antonio, Aníbal, Juan, Gato, Moja, Antonio volen fer gol, el que passa és que no han pogut i el porter també ha parat molt bé. Sí, crec que ha rebut l'entrada més dura del partit i té un cop molt fort al quadríceps. És que no tenen... Un partit no té res a veure amb l'altre, no compta per res, així com no comptava que vam guanyar 2 partits seguits de Lliga, un de Copa, un altre de Lliga, ara hem perdut 3 partits seguits, 2 de Lliga, un de Copa, perdent així de la manera que ho estem fent no em preocupa el fet que això els hi pugui afectar als jugadors, que recuperin i l'encert segur que arribarà. Sí, suposo que sí, més gran o més petita mesura sempre ho intentem fer, no? Tant jo com els membres del cos tècnic, tant gent de team-up que també ens està ajudant durant tot l'any, de coachings esportius, i bueno, segurament sí, els jugadors a vegades necessiten parlar, però ara pots parlar, però el que ja no s'ha fet al camp sí que es pot corregir, però per un altre partit les situacions són totalment diferents. El que se'ls ha donat sobretot és molta confiança, que creguin en el que estan fent i que l'encert arribarà, que no es posin autopressió per haver fallat aquestes ocasions, perquè el bo és que les hem tingut. Sempre, Mario, l'afició sempre està de 10, i inclús els cops que xiula amb raó, perquè xiula quan no hem jugat malament, o recordo el partit de l'any passat quan va venir el Córdoba i no la vèiem, doncs és normal, s'expressa sempre amb la mesura oportuna. Sí, he parlat amb ell, em sembla totalment exagerada, haurem d'esperar a veure la sanció que rep l'àrbit, a veure si és comparable al que va fer un i el que va fer l'altre per saber si és justa o no és justa un altre. No sé, m'esteu preguntant si em preocupen moltes coses, no em preocupen, no estic preocupat ni em preocupen certs aspectes, no? L'equip ha acabat bé físicament i ha acabat normal amb un partit de 120 minuts, que el camp estava pesat, que hem portat molt de ritme, que hi ha hagut molt de ritme, i amb jugadors com Antonio, com Juanjo, que venien jugant una sèrie de partits. Com recuperarem aquesta gent pel diumenge, no? No es preocupa, com si estem preocupats perquè arribin o no, estem pensant i valorant a veure quina és la millor manera de recuperar-los pel diumenge, però l'esforç que han fet tots ha sigut encomiable i l'han pogut fer. De fet, hem tingut que canviar els canvis que ha fet uns per decisió tècnica, el d'Uli i el de Gato, i el de Moja per lesió. Tots han aguantat de peu drets amb el cap ben alt sobre el terreny de joc. Ho valorarem l'estat ja no demà, sinó el divendres, perquè el divendres ja hem de donar llista de convocats perquè dissabte al dematí marxem ben aviat. Ho valorarem, avui ja és precipitat poder-ho dir. Sí, la veritat que tenia un pàlpit de que sí, que ho era, penso que ho hem intentat per totes, per la dreta, per l'esquerra, pel mig, des de davant, des de darrere, i no hem pogut.